Paterna i de l'Eliana han demanat més estudis sobre els efectes de les línies d'alta tensió en la salut i el soterrament del traçat en zones molt poblades. Els dos consistoris han aprovat mocions per unanimitat i les han traslladades a les empreses que exploten aquestes instal·lacions des de ja fa més de 30 anys. Les torres d'alta tensió formen part del paisatge d'esta part de la Canyada, Paterna, des de fa més de 30 anys. Volem preguntar als veïns com és viure amb aquestes instal·lacions a la porta de casa. Visualmente es un desastre. Yo soy médico y realmente no tengo ciencia suficiente para opinar sobre la repercusión a nivel físico, mental o tal. A nosotros, gracias a Dios, simplemente es visual. Quan Ricardo y Laura arribaran a vivir a este barrio de Paterna, las torres ya estaban. Cuando hay mucha humedad y cuando llueve sí que se nota como un chisporroteo. Pusieron una especie de mallas o protecciones para los cristales para que no se caiga tanto. El grup Aliança per l'Emergència Climàtica demana un estudi sobre els efectes de les línies a Paterna, l'Eliana i Sant Antoni de Benaixeve. Volem que facin un estudi en concret de les poblacions que viuen així, per a saber quina és l'afecció que poden tindre en la seva salut. Com a resposta, els ajuntaments de Paterna i l'Eliana han aprovat per unanimitat demanar a les empreses que facin aquests estudis i que reprenguen l'antic projecte del soterrament de les línies. El ayuntamiento lo ha puesto en comunicación de la empresa y estamos esperando por su parte una respuesta. I en resposta a punt, Iberdrola diu que s'ajusta a la legislació vigent. Red Eléctrica assegura que no ha rebut cap notificació dels ajuntaments i que compleix escrupulosament la normativa sectorial i ambiental. En el cas de l'Eliana demanen, a més, el trasllat d'una subestació. Això és un problema greu que té una solució molt complicada perquè estem parlant d'un problema territorial. Si desmantelem la subestació, on va la subestació? L'Ajuntament de l'Eliana treballa per a reduir l'impacte ambiental i el control dels camps electromagnètics en col·laboració amb les empreses. El soroll que produeix la instal·lació s'escolta de fons. No obstant, el veïnat més pròxim no en té queixa. No sientes nada, no hay ruido que moleste, no... nada. Aquestes línies d'alta tensió es començaran a construir als afores de les poblacions. L'expansió urbanística de les últimes dècades ha crescut al peu d'aquestes instal·lacions.